Els humans i la resta d'animals compartim més que el planeta en què vivim. En aquest programa relacionarem subjectivament i a mode d'entreteniment algunes actituds, aptituds o comportament d'alguns animals amb l'última actuació d'alguns pilots de MotoGP. Avui, al Gran Premi de casa, al Gran Premi d'Aragó. Comença la jungla de MotoGP. Bé, doncs abans de començar he de dir alguna cosa. Este cap de setmana he tingut molts més dubtes que la resta. He tingut algun problema per atribuir algun animalet a algun pilot, però bé, crec que ha quedat prou bé. Per a començar, per a mi la formiga d'este cap de setmana podríem atribuir-li-la a 2, però vaig a quedar-me amb Pecco Bagnaia. Estem davant l'insecte amb major massa cerebral que existeix. Són intel·ligents, metòdiques, treballadores i grans estrategues. Coneixen la jerarquia i tenen una gran dedicació i compromís amb el seu grup. És la representació pura de la constància i el treball. Bé, com dic, he tingut alguns dubtes en atribuir-li-la tant a Pecco Bagnaia com a Aleix Espargaró. Crec que els dos han tingut una actuació molt bona i dins dels seus paràmetres han complit perfectament amb els objectius. He dubtat entre aquests dos precisament perquè els dos duen una temporada prou regular. És de veres que Pecco va començar molt baix i ara està molt amunt, i Aleix va començar molt amunt i ara no és que estiga baix, però sí que el seu ritme i la seva regularitat ha baixat un poquet les posicions. Però l'aspecte que m'agradaria remarcar i crec que comparteixen estos dos pilots és que han estat treballant molt durament i ara estan aconseguint resultats. Pecco ha retallat 90 punts en 5 carreres, 4 d'aquestes les ha guanyades, i Aleix sí que és de veres que ha tingut una mala ratxeta per alguns circuits que no li eren massa favorables, encara que després de la caiguda de Fabio Quartararo ha avançat i està ahí. Així és que molt bon cap de setmana per als dos, tenint en compte la caiguda de Fabio Quartararo, però els dos segueixen ahí, treballadors i molt constants. Bé, i continuem amb la serp. Per a mi la serp d'aquest cap de setmana ha sigut Maverick Viñales. Parlem d'una espècie amb un caràcter molt volàtil. Pot aparentar indiferència i tranquil·litat i agredir als pocs segons. Amb comportaments inesperats pot ser tranquil·la i passiva com agressiva i letal. Està considerat com un dels animals més impredictibles de tot el món. Bé, i dic que Maverick Viñales ha sigut la serp precisament perquè ha sigut totalment irregular. Per a mi ha sigut molt inesperat veure-lo en aquestes posicions tan baixetes. Realment ha tingut un cap de setmana prou roïn, no sé si perquè ha tingut males sensacions amb la moto, algun problema o algun tipus de circumstància que jo no conec, però la realitat és que ha fet una posició prou mediocre per a lo que ens tenia acostumat en les últimes carreres. Últimament estava donant un nivell molt alt, unes carreres molt bones i estava portant a Aprilia a les posicions més altes de tota la graella. Així és que és algo que jo no m'explique. Per a mi ha sigut Maverick Viñales. I continuant, així també he tingut un poquet de controvèrsia, però li vaig assignar el teixó de la mel a Marc Márquez. Tenaç i resistent, mai deixa escapar la seva presa. Un animal que no li tem a res. Tot i el seu xicotet tamany, és conegut per les seues feroces habilitats defensives i la seva agressiva naturalesa. Està considerat com l'animal més valent de tot el món. Bé, doncs li assigni el teixó de la mel a Marc Márquez, no sé si tant per valentia, sinó perquè s'ha passat un poc de temerari, crec que ha sigut massa valent, i en una retornada que podria haver sigut super èpica, ha sigut molt desastrosa. Si bé hem de tindre en compte que ha tingut prou mala sort de la seva retornada, és de veres que quan Marc està en modo carrera no n'hi ha ningú que el pare ni se li fique per davant, així que sí que crec que podria haver sigut una retornada molt especial si no hagués sigut per aquest error, perquè ja vam veure que tant en entrenaments com en classificació com a l'inici de la carrera i aquestes 2 voltes que va durar va ser espectacular. Així és que el teixó de la mel per a Marc, en este cas amb una connotació un poc negativa de massa temerari, però bé, també hem de tindre en compte que és una característica definitòria de Marc Márquez, ixa agressivitat, ixa valentia, ixe ímpetu per guanyar, així és que esperem que no la lie més. I anem amb el més ràpid, el guepard. Per a mi el guepard d'esta setmana, Enea Bastianini. Aquests animals diürns cacen a primera hora del matí i a última hora de la vesprada. Cacen gràcies a la seva desenvolupada vista i gran velocitat. És el mamífer terrestre més ràpid de tot el planeta. Bé, doncs les explicacions s'obren per a qualificar a Enea Bastianini com el guepard, com el més ràpid, ja que és de veres que és el que més honor li fa al seu malnom, és l'autèntica bèstia de la graella. Un Enea Bastianini que per a mi està intractable, està en el seu millor moment de forma per a mi, sens dubte, i demostra carrera a carrera que és agressiu
que és concís i que va a per totes. Un ritme espectacular, un final de carrera més espectacular encara i un pilot que per a mi verdaderament va donar molt que parlar. Així és que el guepard d'aquesta setmana, Enea Bastianini. Bé, i per finalitzar, a qui li assignaríeu la tortuga d'aquesta setmana? Jo li la vaig assignar a Fabio Di Giannantonio. Tranquil·la i despreocupada, no té pressa per arribar al seu objectiu. Són exploradores, però al seu ritme. Tot i ser una ràpida i excel·lent nedadora, és el reptil més lent de tot el món. Bé, doncs li assigno la tortuga a Fabio Di Giannantonio perquè crec que són raons òbvies. Bé, sí que és de veres que hi ha alguns pilots com Darryn Binder o Raúl Fernández que han estat en la part baixa de la graella, que no han fet un cap de setmana massa bo. Bé, però Fabio Di Giannantonio quedant en penúltima posició en la carrera, crec que ha sigut un exemple molt clar de la tortuga, ja que si és de veres que altres pilots han anat més lents que ell, realment no té explicació que ell amb una Ducati vagi tan lent. Hem de tindre en compte que Aragó té dos rectes prou llargues, una molt més que l'altra, i ahí és on Ducati ha d'apretar, treure tot el seu potencial i treure l'avantatge que li permet que la moto córrega més que tota la resta. Així és que per a mi, la tortuga d'aquest cap de setmana per a Fabio Di Giannantonio. I bé, fins així la jungla de MotoGP d'aquest cap de setmana al Gran Premi d'Aragó, que ha estat marcat per la retornada de Marc Márquez i la posterior polèmica i controvèrsia que ha hagut en la carrera amb el mateix Marc Márquez, però hem de tindre en compte que la resta de pilots han fet un molt bon treball. Així és que per a mi, aquestes són les assignacions entre pilots i animalets d'aquesta última carrera. Espero que vos hagi agradat molt tant la jungla com la carrera i ens veiem molt pronte, ja que la setmana que ve segueix el Mundial, arriba a Japó i vist com estan les coses va estar molt apretat. Així és que res més, si vols veure el resum complet de la carrera te'l deixo per ací i ens veiem en el pròxim Gran Premi. Adeu!